Bon dia, consellera. Ara mateix arribo del B9, del desallotjament que estan fent a les 400 veïnes que viuen allà. Un desallotjament que s'ha fet a instàncies de l'alcalde Albiol i sense cap garantia d'habitatge al davant. No hi ha cap alternativa habitacional per a aquestes 400 persones que avui, ara mateix, ja estan dormint al ras. L'únic espai que tenen és al carrer. La nau on estaven no recull les condicions, és evident, ningú no vol viure en una nau com aquesta, però no tenen una altra alternativa. Se'ls ha deixat al carrer, que és molt pitjor. Per què? Una raó, que l'habitatge ara mateix no és un dret, sinó un negoci. Està en mans del mercat. També es troben en situació irregular i no tenen accés al mercat del treball. I a més, existeix un racisme immobiliari que no els permet accedir a l'habitatge. És cruel que això s'hagi fet en ple hivern, però a més és il·legal que s'hagi fet sense alternativa habitacional. És il·legal, i així ho diuen les lleis catalanes i el dret internacional. Serveis socials no els hem vist allà. Quina alternativa pot fer des de Benestar Social, consellera? Per respondre té la paraula la senyora Mònica Martínez Bravo, consellera de Drets Socials i Inclusió. Gràcies, diputada. Sí, som conscients que avui és un dia complicat perquè s'està produint aquesta operació a Badalona, però hem de recordar que hi ha una ordre judicial que autoritza aquest desnonament, que ha estat una ordre judicial feta arran d'una petició de l'Ajuntament de Barcelona en unes instal·lacions molt delicades on som plenament conscients que no reunien les garanties i no és lloc per a aquelles persones. A les diferents interlocutòries de la decisió judicial estipulaven que és la competència de l'Ajuntament trobar una solució habitacional per a aquestes persones i recordem que la competència és municipal. Tot i així, s'han fet totes les gestions pertinents per gestionar aquesta delicada situació de la millor manera possible. Hi ha hagut reunions amb l'Ajuntament i amb serveis socials on la Generalitat, el Departament de Drets Socials, també Salut, també Interior, hi ha participat per gestionar aquesta delicada situació de la millor manera possible. Serveis socials sí que hi és, el Departament de Drets Socials sí que hi és i, de fet, ja s'han fet gestions prèviament per derivar els casos de més extrema vulnerabilitat cap a uns recursos adients i s'han derivat 59 persones. Som conscients que aquest és un tema molt delicat, que té molt a veure, com vostè feia referència, diputada, amb la crisi de l'habitatge i per aquest motiu el Govern ha fet una de les seves màximes prioritats solucionar la crisi de l'habitatge en aquest país perquè la seva part més crua afecta les persones que malauradament no tenen pràcticament res i no tenen un sostre on dormir. Gràcies. Inclusives, que hi hagi adequades capacitats per poder seguir invertint en la xarxa de mobilitat. No tinc cap inconvenient en que hi hagi un grup de treball més estable en matèria de tarifes. Crec que és un repte, efectivament, que puguem ser els primers o intentar almenys ser la primera comunitat autònoma que s'integri en aquest anunci que s'ha fet aquests darrers dies en matèria de mobilitat en el conjunt d'Espanya. Crec que també aquest grup de treball es pot obrir a aquells grups que comparteixen el nostre enfoc i en vulguin formar part per, efectivament, com diu vostè, tenir les coses preparades per quan arribi el moment. En lloguers de temporada celebro també, en fi, a reserva del que acabi disposant la cambra, però sap que el compromís del govern és acabar amb els lloguers de temporada i sap també que el compromís del govern és ser exigent en el compliment de la llei. Això té el seu procediment, però no soc dels que fem lleis per no complir-les. En matèria de compliment de lleis, les hem de complir totes. També quan una jutgessa ens mandata a fer un desnonament que no ha instat el govern de Catalunya, que ha instat l'Ajuntament de Badalona i que el govern de Catalunya està acompanyant amb valors per fer les coses ben fetes i que està ajudant a atendre tothom que s'ha d'atendre. També en aquest cas s'han de complir les lleis i ho estem fent. No tenim altre camí que aquest d'aquí. Per tant, coincideixo amb vostè que són notícies importants i positives en matèria de mobilitat i en matèria d'habitatge, on encara queda molt per fer en dos àmbits, especialment en matèria d'habitatge. Gràcies i, en fi, seguim treballant en aquesta direcció.